Hola a tothom, avui vinc a portar-vos els consells en el cas que opteu per la modalitat de còmic. Però primer de tot el que hem de fer és recordar la normativa del nostre concurs Tu ets essencial. I és que podeu presentar una única plana en format PNG que tingui màxim 8 vinyetes. D'aquesta manera, si volem seguir un ordre tradicional dels successos per ordre temporal, jo us recomano que fem servir només una o dues vinyetes per la introducció, una o dues pel tancament i tota la resta, entre 4 i 6, pel desenvolupament de la història. Però, si ho preferiu, podeu optar per un inici in medias res. Què significa això? Doncs que tu comences a explicar una història que ja va tenir un inici en un temps passat, de manera que et situes directament al bell mig de l'acció. No sé, aquí ja podeu triar vosaltres mateixos. Pel que fa a la imatge, què dir-vos? Trieu una imatge que pot ser un tipus de dibuix més realista, que sigui figuratiu, pot ser més caricaturesc, o també el podem triar en un format manga, que també està molt de moda. D'altra banda, pel color podeu triar blanc i negre, que potser és més potent, color normal o una gamma cromàtica, depenent si vols transmetre alguna energia. Per exemple, el blau s'utilitza per la tristesa, doncs podeu utilitzar gammes de blaus. Aprofiteu i exprimiu això. I recordeu, si ho feu a mà, ho heu d'escanejar, i si ho feu a ordinador, ja tindreu la versió digital.